El que vull destacar és que el Consell ha estat molt àgil i molt ràpid en el pagament i que pràcticament en dues setmanes més estarà tot pagat tot aquest paquet d'ajudes en els sectors més afectats per la crisi, com és restauració. De restauració hi ha hagut 20 milions, després també hi ha hagut ajudes per gimnasos, per comerç majorista, per firaires, organitzadors d'events, i és gruix en estar restauració.